53 edició de la Fira del Llibre de València ja presentem un personatge que en una curta vida que té i ja s'ha convertit pràcticament en un clàssic, que és el príncep preguntador. El príncep preguntador que enguany es porta una nova aventura. L'aventura es diu Què cap en el cap? I així estem en les seues autores, en Irene Verdú i en Maria Martínez. El llibre ha estat publicat per l'editorial Lletra Impressa. Irene, Maria, benvingudes. Hola, moltes gràcies. Què cap en el cap? Què cap? Uf, en el cap. En el cap caben moltes coses. Bé, com ja sabeu, el príncep preguntador aquest any ens porta una nova aventura, Què cap en el cap? I, però a nosaltres en realitat és que és molt important, pense que la idea va eixir d'ahir, no? De que considerem molt important que els xiquets de ben menudets, tinguin coneixement sobre l'anatomia del seu propi cos. I això va ser el punt de partida. Sí, sí. En aquest llibre sí, i al mateix temps, una vegada es coneixen a ells mateix, poden anar adquirint una bona autonomia i una bona autoestima, una imatge positiva d'ells mateixa. Realment és un llibre per a aprendre les parts del cos, anatomia, la fisiologia del cos humà, etc. Però més enllà. Sí. En el cap no tot és anatomia, també volíem donar importància a una part molt important del nostre cap, que és el cervell. Des del cervell caben moltíssimes coses, no, Irene? Des de raonament, intuïció, creativitat, imaginació, emocions. Així que també fem un repàs de les emocions. A quina edat s'adreça que cap en el cap del príncep preguntador? Pues a mi no m'agrada mai dir edats tancades, simplement dir que és per a primers lectors. Tinguen l'edat que tinguen, donat que comença, és un llibre que, com tota la resta, està en majúscula i en lletra lligada, i per a primers lectors, infantil, primer i segon de primària. I esta és la quarta aventura del príncep preguntador. Sí. Pensàveu que anava a tindre tant recorregut el príncep preguntador? Sí. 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 Teníem aquesta il·lusió, sí. Teníeu aquesta. A més, també se traduirà a l'anglès, com en altres ocasions? Esta vegada encara no ho sabem. Joan Miró es va traduir a l'anglès, a l'alemany i al castellà, perquè s'ha venut en la Fundació Joan Miró, a Mallorca, i allí demanaven estos idiomes. Per cert, està tenint molt bona acollida, també. Tornem a dir que la col·lecció del Príncep Preguntador són llibres didàctics, és a dir, responen als interessos i a les curiositats de xiquets i xiquetes. El nostre repte, a més, sempre és que sí que es puguen aprendre allò que els interessa i al mateix temps divertir-se. I també sempre pensar en facilitar la feina als mestres, a les mestres. Està tenint molt bona acollida en les escoles i de fet va eixir un poc, es va coure tot allí. I res, és un material per a facilitar la tasca a les mestres i als mestres, donat que porta també el seu quadern didàctic per a poder treballar per projectes. És una manera més dirigida de poder treballar per projectes. Efectivament, oferim la possibilitat de treballar, sí, així veuràs, els quadernets. Podem ensenyar-lo ahir, Irene, sí. Si t'assembla. Sí, sí. Així al final tenim els quadernets, que els tenim ahir, que són els projectes que se poden treballar en ell. Què cap en el cap? Però el príncep preguntador ja està fent més preguntes de més coses. Sí, pues sí. Pues sí. És que és molt curiós, no molta faena i no para. Dóna molta faena, però... Quina aventura esteu, se pot dir ja? Sí. Pensem que la pròxima serà la bicicleta. La bicicleta. Què és la bicicleta? 2019, la bicicleta. El príncep preguntador en bicicleta. En bicicleta, sí. I tots, en bicicleta. I tot en bicicleta. Irene Verdú, Maria Martínez, un plaer parlar amb vosaltres, com sempre, de Què cap en el cap i tornar a portar a la fira el príncep preguntador. Llarga vida al príncep i que vinguin més aventures en bicicleta. Molt bé, moltes gràcies. Gràcies.